Nosaltres som una unitat docent gran, som la tercera en grandària a Catalunya i geogràficament ens repartim en 12 centres de salut que estan repartits entre les comarques de Vallès Oriental i Occidental i el Balsenès Nord i Maresme. La unitat docent és una família nombrosa, som una unitat docent gran, però compartim tots un interès comú, que és la formació de bons professionals, i això ens uneix. Nosaltres, al centre nostre de Santa Coloma, portem 10 anys d'experiència docent. En aquest temps hem format al voltant de 20 residents ja que han acabat la seva formació, i ara estem amb 9 més que s'estan formant, en la qual cosa portem un temps d'experiència acreditat. Vaig escollir el Cap de la Garriga perquè em permetia agafar una zona d'àmbit més rural, que és el que realment estava buscant. És una medicina molt maca que et permet una longitudinalitat en quant al seguiment del pacient, que crec que a vegades en altres àmbits potser no podem tenir-la tant. Crec que un dels forts de la nostra unitat docent i de l'ambulatori on jo estic és que, a part de tota la docència, no, en medicina familiar i comunitària, fem moltes altres tècniques complementàries. Per exemple, fem ecografies al centre, fem infiltracions, i també és un ambulatori on estem molt en compte la recerca i hi ha molts grups de recerca dins del centre de temes diversos dins la medicina de família, i ja quan estàs fent la residència hi pots participar. Aquest any la gran novetat de la nostra unitat docent és que ofertem dues places d'infermeres d'atenció familiar i comunitària, que és la primera vegada que les tindrem. És una novetat per nosaltres i també estem molt il·lusionats, igual com les tutores i el centre que les acull, que és Badalona Nord. Benvinguts, bienvenidos, welcome!